Cada 3 segons, algun assassí tanca a Catalunya. Si tens entre 18 i 65 anys i peses més de 50 quilos, vine al banc de sang de l'Hospital Sant Joan de Reus. Per tu, tan sols és un moment. Per molts malalts, pot suposar la vida. Arribes a la Costa Daurada. Vols anar de botigues? Descarregues l'aplicació Shopping Costa Daurada. Visualitza en un mapa les teves preferències. Tria l'oferta més atractiva. Cerques la botiga. Shopping Costa Daurada. En ells pots trobar els serveis públics que t'ofereix cada ministeri o organisme mitjançant un simple clic. Les seus electròniques de l'administració s'identifiquen per contenir el sufix gov.es en la seva adreça d'internet, el que et garanteix que podràs realitzar de forma segura consultes de dades, obtenció de certificats, realització de tràmits. A l'entrar en una seu electrònica tindràs plena confiança i seguretat en utilitzar els seus serveis i podràs realitzar els tràmits 24 hores al dia, els 7 dies de la setmana, des de qualsevol lloc. A Sant Hipàmies Joiers trobarà la col·lecció de joies exclusives per a núvies de Rosa Clarà, arracades per a senyora i noia d'una col·lecció inigualable. Aliances, rellotges per a ell, complements de luxe per a un dia inoblidable. Vingui a conèixer la col·lecció. Sant Hipàmies Joiers, Raval de Jesús, número 50, Reus. 300 noves places d'aparcament a Reus. Un equipament modern i accessible. 13.000 metres quadrats sense una sola columna. Un nou aparcament econòmic i respectuós amb el medi ambient que ofereix una trentena d'espais reservats a vehicles elèctrics. Nou pàrquing del carrilet. El plaer d'aparcar. Que podries mirar quin temps farà a París aquests dies? No sé què posar a la maleta. Però plourà o farà sol? Necessitem impermeable i paraigua. Oh, imagina que neva. Seria maco que ens nevés, oi? Perfecte. Agafem roba d'abric, impermeable, paraigua. Sort d'aquesta aplicació.